Hola, benvinguts i benvingudes a la Cortina dels Llibres. Jo sóc Clàudia i avui us porto la col·lecció El petit drac Coco. Està escrit i il·lustrat per Inno Siegner i l'editorial és La Galera. Actualment hi ha 32 llibres, però 2 són edicions especials. Este llibre es titula El petit drac Coco a l'espai. Parla del petit drac Coco, l'Òscar i la Matilde, que s'han trobat l'extraterrestre que ha aterrat a l'illa del drac. Llavors el volen ajudar per a tornar al seu planeta, que es diu Neptururu. I emprenen el vol i a partir d'allí passen moltes coses. Este llibre és de l'edició especial. Porta un pòster, adhesius i passatemps nadalencs. Parla del petit drac Coco, la Matilde i l'Òscar, que s'amuntonen tots a la plaça. Llavors el professor Cornelius Cactus diu els preparatius de Nadal i a cadascú li toca un preparatiu. A l'Òscar, al Coco i a la Matilde els toca anar a buscar un avet a la muntanya. N'hi ha de totes formes. Trobaran l'avet perfecte? Estos llibres tenen al voltant de 70 pàgines, són ja més llarguets, estan escrits en lletra d'impremta i no totes les pàgines tenen dibuixos. Lo recomano a partir dels 6 anys i a mi este llibre m'ha agradat molt. Espero que us hagi agradat. Adeu! Dóna-li al like si t'ha agradat el vídeo i no t'oblidis de subscriure't al canal i tocar la campaneta per a no perdre cap notificació.